Des del model Ecologia Emocional, les emocions són un llenguatge que ens permet un avantatge per al viure. Són dades que ens informen sobre com ens relacionem amb nosaltres mateixos, amb els altres i amb el món. Per tant, tota emoció ha de ser acollida, escoltada, interpretada e incorporada en el nostre mapa mental a fi de fer equip entre aquesta emoció i la raó de cara a una acció més adaptativa i intel·ligent. Així, fins i tot les emocions desagradables de sentir, com pot ser la por o pot ser la ira, ens donen una oportunitat d'entendre que hi ha alguna cosa que vivim com una amenaça o que vivim com un obstacle. Fins i tot la tristesa, que tampoc és agradable de sentir, ens aporta informació de que estem vivint pèrdues. Per tant, escoltar-les és la gran oportunitat de transcendir-les i d'anar-nos a tonalitats més equilibrants, de la por cap a la confiança, de la ira cap a la calma o la serenor, de la tristesa cap a l'alegria. Totes necessàries. El problema no és l'emoció que sentim, sinó allò que fem nosaltres amb el que sentim. És en l'acció on ens reflectim i on mostrem la nostra humanitat o la nostra incapacitat.